La nit més fosca. Un viatge per la Crònica Negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. Avui explicarem un crim que, de fet, no està exactament clar ni tan sols si va ser un crim. Per una banda, hi ha molts indicis que podrien fer pensar que efectivament es tracta d'un crim. Per altra banda, molts dubtes raonables que ens podrien fer pensar que es tracta simplement d'una mort natural amb molts factors del que podríem dir mala sort que van acabar amb una acusació desafortunada. Parlarem de la mort de la jove Marta Couceiro l'any 1995 a Euskadi. I intentarem desgranar si la seva parella d'aquell moment, David Villafañe, és un assassí despiadat que volia cobrar una assegurança de vida o simplement és una víctima més, d'aquest cas, amb bastanta mala sort. Benvinguts a La nit més fosca. La nit més fosca. Bones, benvinguts un dia més al programa de Crims i de Crònica Negra, L'ànima és fosca. Avui toca un cas que va passar a l'estat espanyol, un cas que segurament molt poca gent coneixerà, i em sembla injust perquè és un cas que crec que és interessant, potser no tant en el tema crim, però sí en la vessant judicial, perquè, en fi, ja no vull avançar massa perquè tenim el nostre historiador habitual que ens ho explicarà. Per tant, donant la benvinguda al nostre historiador habitual i alcalde de Roses, en Joan Plana. Aquí et saludem tot seguit. Bona, Joan. Molt bona, Sergi. Què tal, com estàs? Doncs sempre molt animat, i avui estic animat a diferència de, segurament, els nostres protagonistes. Tots dos, perquè tots dos tenen motius per no estar-ho. I avui, de fet, el protagonisme estarà en el motiu que té cada un per no poder estar gaire animat. Una, perquè, per desgràcia, doncs, va morir. I l'altra, perquè considera haver estat víctima d'una enorme injustícia. Ara ho explicaré. Ah, és el que dèiem, no? Un cas que té els seus... És que ha fet una intro una mica atropellada, perquè no vull fer spoilers. Però, bueno, crec que és un cas interessant i poc conegut. Per tant, convidem a tothom a quedar-se. I, Joan, quan vulguis, ens pots explicar aquests fets de la senyora o de la noia, més aviat, Marta Couceiro, que va... Diguem que va morir, el 23 d'octubre de 1995 en un poble d'Euskadi, del País Basc, encara que ens pugui semblar gallega pel cognom, però era basca, no, Joan? Doncs, si et sembla bé, comença explicant qui era aquesta noia i una mica situar-nos en la història d'avui. Doncs exactament, com tu has dit, pel cognom semblaria que ens hem de situar a Galícia, però no, ens n'anem fins al País Basc, fins a Euskadi, i concretament, com molt bé deies, a l'octubre de 1995. Aquell 23 d'octubre, un dilluns, es produiria la mort en un pis del poble de Gorlitz, a la província de Vizcaya, la mort d'aquesta noia, la Marta Couceiro, de només 17 anys d'edat. Era una noia petita, baixeta, que en prou feines pesava 30 i escaig quilos, crec que no arribava a 40 quilos, per tant, una noia, com dic, doncs molt i molt petita de tamany. I aquell dia es produeix aquesta tràgica mort. I dic tràgica mort perquè un dels debats que haurem de tractar durant el programa d'avui, i que no sé si serem capaços de resoldre, és exactament com es va produir aquesta mort. L'assumpte és que l'endemà, el dimarts 24, els seus pares entren al pis, era un pis propietat dels seus pares, però no era la seva residència habitual, era una segona residència que tenien, i quan entren al pis, els pares es troben el cadàver de la seva filla de panxa a terra al costat del llit en una habitació. Els pares, evidentment, estan destrossats per la notícia, avisen a la policia, avisen als serveis mèdics, que no poden fer més que certificar la mort. De fet, acrediten que ja fa bastantes hores que la noia és morta. I tothom, inicialment, atribueix la mort als problemes respiratoris que tenia la noia. De fet, era una noia que tenia uns quadres d'asma bastant importants. Poques setmanes abans de la mort havia requerit assistència mèdica per un quadre asmàtic
molt greu, que feia, doncs, que li impedia absolutament poder respirar. I a més, sembla que aquestes crisis respiratòries que tenia de manera més o menys freqüent li havien acabat generant fins i tot algun tipus de problema cardíac, fruit, doncs, de les interrupcions d'oxigen que havia tingut en diferents moments. Per tant, inicialment s'atribueix a aquesta malaltia, l'asma, la seva mort. I de moment, en aquest primer moment, tothom dona aquesta versió per bona. Però bé, si hagués mort d'asma, o almenys estigués molt clar que hagués mort per un atac d'asma o alguna cosa semblant, no en parlaríem avui aquí, no, Joan? Perquè, aviam, gent de causes naturals o de malalties mor dissortadament cada dia, no? Però en parlem perquè aquí va haver-hi més coses. Efectivament. De fet, és important destacar que quan dic que tothom dona per fet que va morir d'asma, no només ho fa per un tema de, diguem-ne, de lògica o, diguem, un tema irreflexiu, sinó que hi ha un informe forense, la primera autòpsia que es fa al cadàver de la noia, que acredita que efectivament va morir d'això, va morir de mort natural. I de fet, el que es produeix és l'enterrament de la noia, amb la família evidentment destrossada, i com dic, tothom donant per fet aquesta versió. Però compte, perquè comencen a saltar les alarmes per dos motius. El primer és que a l'enterrament hi ha una absència bastant important. Concretament estem parlant de la parella de la noia. És a dir, la noia, en el moment que mor, tenia una relació sentimental oberta amb un noi, 2 anys més gran que ella, que es diu David Villafañe. David Villafañe eren parella des d'aquell estiu, des de l'estiu d'aquell any 95, i en el moment dels fets el noi diu que es trobava a Madrid. Però truca a la família de la noia i li diu que per diversos temes, tot i que està destrossat, està molt i molt afectat, no podrà assistir a l'enterrament. Això ja sorprèn una mica tothom, però bé, com dic, pot donar-se a mil motius. Però el que fa saltar encara més les alarmes, posteriorment, és que la policia rep l'avís que aquest noi, David Villafañe, poc després de la mort, es persona a diferents entitats de Bilbao, la ciutat on vivien, i demana cobrar diverses pòlisses d'assegurança que havia obert, en nom de la noia, de la difunta, on ell era l'únic beneficiari. I aquestes pòlisses s'havien obert pocs mesos abans de la mort. I per tant aquí sí, ui, quina que salten totes les alarmes i la policia comença a sospitar que potser hi ha indicis que fan pensar que no ha estat una mort natural. Aviam, que també podria ser que aquest noi s'hagués assabentat de que la noia tenia algun tipus de problema respiratori i va pensar, calla, que poder no aguanta i me'n puc beneficiar. O sigui, no necessàriament ell tindria per què haver intervingut, no? Exacte, també. Però bé, aquesta és una possibilitat. A partir d'aquí, lo de l'enterrament també li puc trobar una explicació, doncs, bueno, hi ha molta gent que no pot assistir a enterraments o perquè no hi és, o perquè hi ha gent, a vegades, que és aprensiva i no hi vol anar o no hi pot anar o prefereix recordar les coses d'una altra manera. O sigui, tampoc no seria... Pot servir per fer saltar les alarmes, però no seria res concloent, no? Efectivament, res de cap informació de la que hem dit fins ara és concloent, però sí que comença a despertar les sospites de la policia. Suficients com per demanar ordres judicials que paralitzen temporalment, doncs, el cobrament de les assegurances per part d'aquest noi. Segon, perquè comencin a investigar tota la història. I tercer, perquè comencin a plantejar-se demanar l'exhumació del cos de la noia, que tot just acaba de ser enterrada, per tal que se li faci una segona autòpsia. Començant pel primer, aquest és relativament fàcil, doncs, senzillament s'evita que aquest noi pugui cobrar el que li pertoca com a beneficiari de les assegurances, però el que sí que serà més interessant serà el segon punt, quan comencen a investigar la història de la Marta i en David. Descobreixen, com hem dit abans, que comencen a festejar aquell estiu, l'estiu de l'any 95, que coincideixen al poble, al mateix poble on van trobar el cadàver posteriorment de la noia, que és on la família estiuejava, la família de la Marta, concretament, i també descobreixen que hi ha diferents coses que, en fi, que feien... molestaven una mica tot l'entorn de la Marta i que feien que desconfiessin bastant d'en David. Primer punt, el nom. Pot semblar una cosa molt bàsica, però això ja va generar sospites. En David es va identificar tota l'estona com a Jorge. Com a Jorge i, a més, com el fill d'una família adinerada de Madrid. Cosa que
cap de les coses era certa. Es deia David. Perdona, entenc que el coneixien com a Jorge, no? No sabien que es deia David? Exacte, el coneixien com a Jorge. Tot i que finalment acaben descobrint que es diu David, inicialment el coneixen com a Jorge. I no es deia Jorge, ni era de Madrid, era de Bilbao, tot i que la seva família era originària de León. I tampoc era fill d'una família adinerada. El seu pare era taxista, la seva mare era, doncs, treballava en el sector de la neteja, i per tant era una família que arribava, bueno, en fi, relativament humil, que en absolut vivien amb l'opulència que ell venia. I a més, de tota aquesta aparença de noi de classe alta que ell donava, absolutament falsa, ven a la família que el seu pare disposa de diferents empreses que poden contractar a la Marta. Això li explica als pares de la Marta i li diu que justament per poder ser contractada per les empreses del seu pare necessita que li firmin uns papers que li permetin emancipar-se prematurament, un any abans de complir els 18 anys. La família ho troba una mica estrany, però li venen que bé, que això serà un futur prometedor per la seva filla, que escolta'm, que això serà el seu porvenir de cara al futur i per tant han de firmar. I finalment, mira, vés a saber per què, segurament també perquè confiaven bastant en la seva filla, perquè al final si permets l'emancipació doncs li dones una llibertat que m'imagino que entenien que es podia haver guanyat, doncs acaben firmant els papers que permet l'emancipació. Però el que passa és que amb aquesta emancipació el que fa en David, encara conegut com a Jorge, és convèncer a la Marta que firmi totes les assegurances de les quals ell mateix se'n fa beneficiari i en signa fins a 3. D'acord? I això ja fa que la policia sospiti moltíssim. Finalment... Però són pocs mesos, perquè aquesta gent va començar a sortir a l'estiu i aquesta noia va morir l'octubre. O sigui, tot això en Jorge David, en David Jorge, ho va aconseguir en molt poc temps. Correcte, tot això va ser molt ràpid. Abans de la mort de la noia, la família de la Marta ja va descobrir l'engany d'en David. I va dir, escolta'm, tu no et dius Jorge, tu et dius David. Però en David ho va justificar al·legant, si ens situem a l'Euskadi del moment, doncs potser no sona tan rocambolesc com pot sonar avui en dia, al·legant que el seu pare, com que era un empresari molt important, havia rebut amenaces d'ETA. I per tant, això l'havia obligat a haver de fer servir una identitat falsa. Per això utilitzava un nom que no era el seu. Aquesta és la justificació que havia donat. Però encara hi havia un altre element que també va, en fi, fer sospitar o, en tot cas, que va cridar l'atenció de la policia. Eren les declaracions de les amigues de la Marta. Explicaven que la relació que tenia la Marta i en David era relativament tòxica, que en David tenia un rol clarament molt i molt dominant sobre la Marta, que li feia fer una mica tot el que volia, que la Marta els havia explicat que al cap de setmana del 21 i 22 d'octubre s'havien d'acomiadar, perquè a partir del dilluns 23 se n'anava a viure amb en Jorge, David, a Madrid. I, compte, un altre detall una mica així sucós, els amics es queixaven, o en tot cas posaven de manifest, que la Marta apareixia sovint amb els ulls injectats de sang i amb blaus en diferents llocs del cos. I a la Marta ho justificava dient que no era una qüestió de maltractament, com a priori havia pensat els seus amics, sinó que es tractaven de pràctiques sexuals. És a dir, que en David li agradava practicar una barreja de, en fi, de pràctiques sadomasoquistes i especialment una que li agradava molt era l'ofegament sexual. És a dir, privar d'oxigen a la teva parella durant l'acte sexual, amb la intenció que entre el plaer de l'acte sexual i la sensació, la química que genera el cervell quan hi ha privació d'oxigen, doncs la combinació d'aquestes dues coses, hi ha persones que li generen un especial plaer. I també hi ha gent que li genera plaer no és ser ell el que es priva d'oxigen, sinó durant l'acte sexual l'acte de dominació, de privar a una altra persona d'oxigen, aquesta sensació de tenir la seva vida a les seves mans. Doncs la Marta explicava que en David era molt aficionat a aquest tipus de pràctiques i per això a vegades doncs, venia amb ulls injectats de sang, venia amb blaus per tot el cos, etc. Això és el punt 2, és tota la investigació que va fer la policia al voltant de la seva vida. I encara quedava el punt 3, que hem dit abans, que era l'exhumació del cadàver. Finalment, el jutge autoritza que es desenterri la noia poques setmanes després d'haver estat enterrada i se li fa una segona autòpsia. I aquesta segona autòpsia dona uns resultats diferents de la primera. I els forenses conclouen que hi ha indicis més que suficients per tal de decretar que la noia ha mort per asfíxia. És a dir, s'ha estat asfixiada per una segona persona i que, per tant, hi ha
clars indicis de criminalitat en la seva mort. I, evidentment, si sumes els tres punts, les assegurances, la vida de la parella i els resultats de l'autòpsia, tot apunta a en David, que finalment és detingut per la policia i acusat formalment de l'assassinat de la Marta. Bueno, però per tant, aquí de moment només tenim indicis o meres sospites, no? Perquè amb una autòpsia que primer diu una cosa, després amb una exhumació en diu una altra i... Bé, clar, un cop detingut, com es va gestionant això? Les investigacions? Les investigacions, com dic, el que fan és resseguir molt clarament la trajectòria de la parella i el relat de la policia, que posteriorment compraria la fiscalia, doncs es basava en plantejar un pla ordit per en David des del moment en què coneix a la noia, per tal d'acabar desembocant amb la seva mort, per tal d'obtenir-ne un benefici econòmic. I bàsicament, doncs, el que fa és això, és tot una seqüència de fets ordenades i ells li donen la coherència d'això, del pla que hauria ordit en David per tal d'acabar-se embutxacant, doncs, tots els diners de l'assegurança. Hauria escollit la Marta perquè era una noia, doncs, relativament tímida, una noia que tenia capacitat de poder manipular des d'un punt de vista emocional. També perquè era una noia que patia problemes respiratoris i, per tant, doncs era més fàcilment justificable una mort d'una persona tan jove. I també, doncs, hauria acabat tirant endavant en el moment en què aconsegueix convèncer els pares de la Marta de que l'emancipin i, per tant, no ha d'esperar els 18 anys per tal de poder, doncs, firmar totes aquelles assegurances que són, finalment, el benefici que ell en vol acabar traient. Una mica amb els resultats de l'autòpsia a la mà, que acrediten que la Marta hauria mort de manera no natural, sumat també al fet que, segons el relat dels seus amics, el dilluns 23 d'octubre la Marta se n'anava amb en David a viure a Madrid, per tant, tot apunta, segons l'entorn de la Marta, que la Marta el dilluns al vespre estava amb en David, sumant tot això, s'acredita que l'única persona que hauria pogut fer-ho era en David, perquè era qui en teoria estava amb la Marta. S'acredita també, segons la policia i la fiscalia, que en David havia generat un mòbil ell mateix per tal de poder obtenir-ne un benefici, per tant, de poder, doncs, tenir un motiu per tal de matar a la Marta. I tercer, que amb els resultats de l'autòpsia a la mà, algú ha d'haver fet. Per tant, l'única persona que encaixa en possibilitat i motiu és el propi David. Perquè ningú posa un dubte que al moment aquesta segona autòpsia, no? En plan, vaig a fer-ne una tercera i ja si hi ha un desempat? Sí que ho posa en dubte. Evidentment, la defensa d'en David es basa bàsicament en dos punts. El primer és que tot aquest pla que presenta la fiscalia no deixa de ser, al final, conjectures. És a dir, no hi ha cap prova irrefutable, no hi ha cap testimoni, no hi ha cap prova d'ADN, no hi ha cap gravació que acrediti de manera inequívoca que David va matar a la Marta. I per altra banda, també defensen que l'autòpsia es realitza per segona vegada a un cos que ja està en un cert estat de descomposició, perquè es fa diverses setmanes després de la mort, i que, per tant, té poc sentit científic donar més verosimilitud a la segona autòpsia, que es fa en cert estat de descomposició, que no pas a la primera, que es fa amb el cadàver encara intacte. I, a més, doncs es demana una tercera autòpsia. De fet, se n'acabaran fent diverses a la noia, i tindrem una mica opinions científiques per tot. Aquí el forense més mediàtic que acabarà intervenint en aquest cas serà el doctor Fontela, que hem, doncs, conegut en altres casos. És una mica el Narcís Verdalet d'Espanya, per entendre'ns. És el, sí, el forense de capçalera des dels anys 70 fins ara d'un fotimer de casos. El més famós segurament, evidentment, el de les niñas de Alcácer. Allà es va fer famós i a partir d'aquí, doncs, en aquest cas amb el qual es va fer famós, doncs ja hi era a tot arreu, inclús amb el cos de la Veneno. Sí. Recentment. Per tant, bueno, personatge coneguíssim que crec que encara és viu, però no seria l'únic, diguem-ne, forense mediàtic d'aquest cas, no, per això? Doncs sí, efectivament, també intervindrà en Paco Echevarría, el famós lector de huesos del programa de la televisió pública basca. Doncs també acabarà intervenint. El cert és que hi haurà forenses que defensaran la innocència
d'en David, no tant la innocència estrictament, sinó que defensaran que no la hi ha... La no culpabilitat. O que no hi ha proves de... Exacte. Sí. Defensaran que no hi ha proves irrefutables que la noia hagi mort de manera violenta. Que la mort natural no és una hipòtesi ni molt menys descartable a la vista de les proves. I, per tant, com que la mort natural no és descartable, l'assassinat en si no pot estar demostrat. I això és el que la família i la defensa de David aniran al·legant una vegada i una altra. La fiscalia, per altra banda, esgrimirà els resultats de la segona autòpsia i també de diversos... pèrits, tant forenses com també criminòlegs, que acabaran doncs elaborant tot un perfil també psicològic del personatge, que li acabaran doncs, diguem-ne, definint com una persona extremadament narcisista, una persona amb plena capacitat doncs, per urdir i executar un pla d'aquestes característiques, etc. I tot això, doncs, el tribunal valora les dues versions, valora doncs, totes les proves que en teoria es presenten com a sòlides i tots els arguments que qüestionen aquesta solidesa de les proves, i finalment, l'any 1998, arriba a una conclusió. Conclusió o sentència, per entendre'ns. I què diu la sentència? Doncs la sentència diu que és culpable. La sentència diu que, tot i que efectivament no hi ha cap prova física de que ell perpetrés l'assassinat en el lloc dels fets, la seqüència de totes les setmanes anteriors al moment de la mort, també que el fet que fos l'única persona que tingués un motiu i al mateix temps que tingués la capacitat, perquè en teoria era l'única persona que estava en aquell moment, segons tots els testimonis, amb la Marta, i a més sumant-hi el fet de que l'autòpsia dona verosimilitud al fet de que la mort s'ha produït doncs, amb indicis de criminalitat, si sumem aquests tres factors, el nostre protagonista d'avui és l'única persona que ha tingut la possibilitat de ser culpable i, per tant, ha de ser necessàriament l'autor del crim. Aquest raonament, relativament polèmic, ja l'hem vist és en altres ocasions. És molt arriscat, Ja l'hem vist en altres. És molt arriscat. Sí, però l'hem vist, L'hem vist. És a dir, escolta'm... Sí, recordo. Tot i que no hi ha cap prova concreta que has estat tu, analitzant tot l'entorn del cas, l'única persona que pot haver estat ets tu. Per tant, això s'entén... És a dir... En lloc de demostrar que l'opció bona és aquesta, es demostra que tota la resta d'opcions són errònies. I, per tant, com que no hi ha cap altra opció possible, per d'alguna manera, doncs, per descarte, aquesta ha de ser l'opció bona. I, finalment, això li acaba costant una condemna de ni més ni menys que 19 anys de presó, que no està malament. Hòstia, és que per enviar a presó una persona amb 19 anys, quan ja no només no està clar que ho hagi fet, sinó que no està clar ni tan sols que aquesta persona hagi sigut assassinada, o que almenys estiguem parlant d'un homicidi, doncs, ostres, és molt arriscat. Sí que és cert que el personatge, evidentment, doncs tindrà les seves llums i les seves ombres, no? I el fet de les assegurances i tot això, doncs, fa una mica de tufa. Però també pot ser allò típic que diuen, no? D'estar en el pitjor lloc en el pitjor moment. Pot ser tot una casualitat i no tenir res a veure. Perquè, com dèiem al principi, jo puc tenir una parella que té una salut, diguem-ne, fràgil i penso, mira, doncs anem a fer unes assegurances que poder mor i d'això, però no necessàriament tinc per què matar-la, no? Aquest senyor no estava d'acord amb la sentència, òbviament. Doncs efectivament, no hi estava gens d'acord i acabaria portant aquest desacord fins a límits realment extrems. A veure, acabaria plantejant el desacord en diferents àmbits. El primer i el més lògic és el judicial. Aquest noi acabaria apel·lant a tot lo apel·lable per tal de que revisés el seu cas. A més, amb tècniques relativament agressives. Pensa que quan va acabar el Tribunal Suprem i la sala que pertoqués del Suprem va decidir doncs, arxivar el seu cas, el seu recurs, va acabar presentant una querella per prevaricació contra el president de la sala. És a dir, el noi anava totes en tots els sentits. Després d'aquí va anar al Constitucional i avui en dia el cas ja està al Tribunal Europeu de Drets Humans, que aquí doncs, també estarà a veure en fi, quina resolució aquest acaba. Aquest senyor, quan ho resolguin, ja pot ser mort, Sí. És clar, estem parlant d'això, va ser l'any 95, I va ser condemnat l'any 98, que portem ja 20 i escaig anys. I encara no s'ha resolt. Encara no ha acabat tota la vida dels recursos. Bueno, però aquest senyor encara segueix a la presó? No. Aquest senyor va sortir de la presó l'any 2017, d'acord? Quan va fer exactament 19 anys que hi va entrar.
O sigui, va complir la condemna... sencera i fins l'últim dia, perquè aquí ve el segon front on ell va, en fi, plantejar el desacord amb la sentència. A ell en tot moment li van dir que per accedir als beneficis penitenciaris, és a dir, tant permisos per poder sortir de la presó com també algun tipus de reducció de condemna, era important que primer reconeixés el seu delicte i segon que participés en diferents programes de reinserció social. Ell sempre s'hi va negar rotundament en considerar que no era culpable i que, per tant, ell no volia de cap manera participar ni de cap d'aquests programes ni reconèixer absolutament res perquè ell era innocent. I això li va costar complir els 19 anys de presó a pulmó. És a dir, quan aquest senyor surt de la presó, el gener de l'any 2017, feia 19 anys, tots i cada un d'ells, que no trepitjava el carrer ni un sol dia. Ni una sola vegada, ni un sol permís. Que no els va demanar? Els va demanar, però li van denegar perquè van entendre doncs, que no complia les, en fi, les condicions. Val. Per tant, d'alguna manera, no complia les condicions perquè no les va voler complir perquè no es considerava culpable. Exacte. I per tant, allò que dèiem, no?, el que estava tan de moda amb els indults dels presos catalans, independentistes, no? De jo no... De, si no reconeixes el... Clar, és molt difícil això, no? Quan tu no has comès un delicte, haver de reconèixer el delicte, doncs, per poder accedir a uns permisos, complicat. I aquest senyor tinc entès, a més, que pel mig inclús va fer algunes vagues, no? Unes vagues de fam, també. Sí. Aquí ve el tercer front on ell planteja el seu desacord. Ell no només aniria per la via judicial, no només es negaria a reconèixer el crim, tot i que això li suposés més temps d'estar entre reixes, sinó que va acabar doncs, fent també diferents vagues de fam, alguna de les quals va durar realment molts i molts dies, el va portar al límit de la mort i, per tant, com dic, va plantejar moltíssima resistència davant de les autoritats penitenciàries perquè ell doncs, volia que el seu cas es seguís parlant, que el seu cas seguís a l'agenda mediàtica i que no se l'oblidés. I, com dic, doncs, va arribar gairebé a deixar-s'hi la vida per aconseguir-ho. Val. Aquest noi, avui dia, doncs, per tant, ja és lliure i segueix amb, amb el seu periple judicial perquè se li acabi reconeguent la seva innocència, no? Aquest noi és lliure, aquest noi viu a Bilbao amb la seva mare, treballa com a repartidor d'Amazon, per cert, i dedica tot el temps que no està treballant a la seva causa, a intentar difondre els resultats de l'autòpsia, o vaja, més que de l'autòpsia, de l'informe que fa el doctor Fontela, que ell esgrimeix com la prova irrefutable de la seva innocència. I la gent, si vol comprovar una mica això, doncs hi ha un canal de YouTube que té i que realment doncs, es demostra com vaja, allà penja totes les seves intervencions a la premsa, tots els recursos legals que ha presentat, tots els informes que li donen la raó. I, vaja, doncs si van a YouTube poden posar David Villafañe i surt fàcilment. La pregunta és obligada. Va arribar a cobrar els... No perquè va ser considerat culpable. No. Però, esclar, si realment... No només no va arribar a cobrar, sinó que, de fet, té encara una indemnització molt i molt important pendent de pagar la família de la Marta, que no ha pagat, entre altres coses, perquè, evidentment, no té els recursos econòmics per fer-ho, però, diguem-ne, no només des d'un punt de vista vital, sinó també des d'un punt de vista econòmic, la broma li ha sortit cara. Val. I bueno, si aconsegueix al final doncs, que el Tribunal de Drets Humans, doncs, el Tribunal d'Estrasburg, doncs, tombi la sentència, potser sí que després podrà cobrar amb 20 i escaig anys de retras aquestes assegurances, no? Bé, Joan, que, clar, després d'escoltar el cas, clar, quina és la sensació general respecte a aquest senyor, de que és culpable, que és innocent? Hi ha de tot. A veure, si m'ho preguntes a mi, sí. Més enllà de si jurídicament es sustenta o no l'acusació, jo crec que des d'un punt de vista lògic, el relat és molt coherent i tot indica que és molt versemblant. És a dir, les assegurances, la falsificació de la seva vida, tot plegat fa pensar que, en fi, per instint, potser et decantaries més cap a la culpabilitat.
Però és cert, no deixa de ser cert, que té informes de científics reputats que d'alguna manera doncs, defensen que hi ha un dubte raonable sobre si la mort de la noia va ser violenta o no. I també és cert que des del punt de vista estrictament de preservar els seus drets, bé, no hi ha cap prova irrefutable de la seva culpabilitat i va ser condemnat més per indicis i per, en fi, per relats més o menys verosímils que no pas per proves irrefutables. Per tant, en fi, tot això crec que és digne de ser estudiat en profunditat. De moment, tots els estaments judicials per on ha passat l'han, en fi, li han denegat la raó, només en queda un. Veurem. Bé, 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 bé. Bueno, no sé si tens alguna cosa més a afegir, Joan, o podríem passar... No, crec que ja ho deixaríem al nostre expert cultural, que em consta que, a més, s'ha documentat amb grans experts amb el tema. Què dius ara? Sí, sí. Ah, sí? Sí, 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 perquè en Gorro... Ha parlat amb en Frontera mira, o...? Mira canals d'Instagram de gent... En fi, gent alternativa, saps? Que parla de temes d'aquests i coses així. I... En part, per això és un gran expert cultural. És que ell és alternatiu, també, no? Sí. Sí, a vegades tu i jo parlem d'ell com si no estigués aquí escoltant, és estrany. Sí, bueno, però... si serveix de consol, a vegades, perquè la gent ho sàpiga, en Gorro també actua com si no estéssim nosaltres aquí, perquè a vegades estem fent el programa i hem de tallar perquè se sent una veu de fons, saps? I és en Gorro que ha activat una nota d'àudio del WhatsApp o que està mirant alguna cosa a Instagram, saps? I dius, Gorro, que tens el micro obert. Ai, vale, i hem de tallar. Sí, sí, sí. És veritat, tot i que, bueno, després, bueno, després també hi ha una feina de postproducció que fa el nostre postproductor, en la qual també talla el seu gust i lliura el vir, no? Sí, sí. Per tant, aquí tothom talla el que pot, i com que qui talla el bacallà sóc jo, donaré fi a la teva intervenció, Joan, i procedirem a donar la benvinguda al nostre expert cultural, que ens explicarà, com ja saben, en aquest tram final del programa, què ha deixat la cultura, el cinema, la música, la literatura, què ha deixat sobre el cas que tractem avui, de Marta Couceiro, que segurament, clar, jo no sé avui què ens portarà, perquè és un cas que, com dèiem, tot i ser molt interessant, no és especialment conegut, a part és un cas... que no és americà i, per tant, no sé si avui li hem posat complicacions al nostre expert cultural o no, però com diu en Joan, que han estat xerrant i que s'ha documentat, doncs anem a veure què ens porta. Donem pas al nostre expert cultural, en Xavi Gorro. Bones, Xavi. Molt bones. Què tal, com estàs? Bé, aquí. T'ha complicat la vida el cas d'avui? No gaire. Bueno... A veure, complicat, no? Sempre podíem trobar més coses, però, bueno, hi ha material, diguem. Sí. Doncs bé, doncs, aviam, tu coneixies aquest cas? El coneixia quan m'has dit tu que el busqués. Uh-huh. Però no l'havies sentit. Anteriorment no, perquè no és un cas gaire mediat, tot i que miro coses rares, com en Joan fa bé de dir, a vegades a la morralla, a vegades entro a la morralla d'internet. Aquest cas no el coneixia. No el coneixies. No. Però t'ha semblat interessant. Molt interessant. Tan interessant que estava mirant notes d'àudio mentre vosaltres fèieu el programa. No sé com interpretar això, però... No, molt interessant, però molt interessant. Això, la nota d'àudio, ha sortit així per error, diguem. Vale, és que últimament fem programes avorrits, diuen. Això diuen, sí, això que... diuen, no sé. Sí, sí. Mira, no bueno, podem explicar acudits entre programa, no sé. Escolta, no sé, cadascú... Un programa normal, cadascú... un programa curt i un programa d'acudits. A veure... Cadascú té la seva opinió. Jo també hi ha programes que m'agraden més que d'altres de la Línia Fosca, no ens enganyem. O sigui, hi ha programes que els disfruto molt i programes que poder sí que és veritat que no són tan sucosos. Però bé, això és una opinió de cadascú, legítima, i em sembla perfecte que ens ho comentin. Però és com el Barça, dic, no sempre pot jugar bé. Bueno, és que el Barça últimament no juga mai bé. Però, un bon exemple. Però bé, quan nosaltres entrellacem diversos programes xungos, després ens preocupem, però jo crec que el d'avui ha sigut interessant. Sí, i si no, sí, doncs sí. Ja colarem al pròxim alguna cosa així potent. Bé, què tenim avui? Doncs bé, si la setmana passada vam fer el primer programa en obert sobre un criminal brasiler i el primer sobre un periodista assassí, no? Un periodista que matava... a canvi de guanyar audiència, aquest programa és el primer programa que fem on l'assassinat o no de Marta Couceiro
Bueno, no està del tot tancat, perquè sí que el presumpte culpable ha complès la seva pena de forma íntegra, però com que hi ha diferents apel·lacions i diferents contradiccions en el cas, bé, no sabem si de moment és un assassinat o no. Per tant, podem dir que és el primer programa així obertament que no està resolt al 100%, tot i que sabem què va passar, no queda clar si el culpable és culpable o va ser una simple mort natural. Per tant, bueno, diguem, és un cas així que potser a vegades... Jo, un detall, eh? Uh-huh. No és exactament així. Vam fer un cas que tampoc estava resolt i es va acabar resolent posteriorment el programa de manera absolutament inesperada, que era l'assassinat de l'alcalde de Polop. Què vols dir, ara? El van descobrir nosaltres? L'assassinat de l'alcalde, quan vam fer el programa, encara no estava el judici acabat. De fet, no sé què el judici fet, perquè portàvem més de 10 anys d'instrucció. I quan el van fer, el principal acusat, que era en Juan Cano, que era el seu tinent d'alcalde, que tot ho indicava que era ell, el van acabar absolent. Carai! Home, doncs podeu haver de fer un programa de recordatori afegint la informació, no? Un Polop review. Apuntem-ho. Un Polop remake, with no betates, no? Bueno, no sé, ja ho analitzarem, això. No sé, com que tenim canal de Twitch, algun dia podríem fer un directe. Ai, pues sí, pues mira, casos que no... Bueno, que han tingut casos girs... Casos que han canviat. Al mig, entre que nosaltres ho vam fer i el present, doncs els podríem revisar. Podríem. Bé, doncs, mira, t'has manat en Joan, eh? Habitualment tu esmenes en Joan, sí. Ara en Joan t'has manat tu. Ho fa per revenja, clarament. Sí, claríssimament. Bé, doncs bé, com deies, aquest és un cas que mediàticament no és gaire conegut, diguem, per la gran audiència, tot i que els mitjans de comunicació, o sigui, bàsicament les teles, sí que van seguir el cas, però no ho van fer, diguem, de manera... Potser com que no estava del tot clar què havia passat, no van fer-ho de manera així com acostumen a fer, de manera molt groga, i no va tenir un... Sí que va tenir ressò mediàtic, però no va tenir un gran ressò mediàtic. I per tant, doncs, en el món de la cultura popular, doncs, això també doncs, repercuteix una miqueta. Però sí que trobem coses sobre el cas de Marta Couceiro. Comencem, com sempre, amb els llibres. I començarem parlant d'un llibre d'una persona amb la que ja heu anomenat en el programa, que és Luis Fontela, el metge forense i catedràtic de Medicina Legal, que ha intervingut en diferents casos, alguns dels quals entre nosaltres, com per exemple els Galindos, els de les nenes del Càcer, o el crim de Sandra Palo, entre d'altres. I aquest, en aquest llibre que va escriure el metge Frontela, Lo que cuentan los muertos, trobem un capítol dedicat sobre aquest cas. Un cas que la seva opinió, amb l'opinió, diguem, dels juristes, l'opinió legal, contradiu, o sigui, no opina el mateix ell que el que va opinar, bueno, que el que va dictar sentència al jutge. Per tant, podem veure dues versions diferents del cas. Aquest llibre, per qui no el conegui, doncs, bàsicament es dedica a recrear casos reals on l'autor ha participat i dona la seva opinió sobre la seva feina i sobre la investigació del cas. Tema llibres no hi ha més. Si passem al terreny cinematogràfic, en aquest cas no tenim pel·lícula, no tenim cap pel·lícula ni cap sèrie de Netflix, de moment... Què dius ara? No, de moment no, però bueno, pot ser que Netflix faci alguna sèrie, o fan sèries per tot últimament. Sí, últimament sí, ens estan traient la feina. Sí, pot ser que n'hi ha, on la fan més fàcil. O també. Poder ser, sí. No? Depèn de com s'ho miri, sí. Cadascú. Clar, doncs no hi ha cap pel·lícula sobre aquest cas. Sí que hi ha moltes pel·lícules que tracten temes així, d'una mort, que si és accidental, si no és accidental, que jutgen algú, que és culpable, que després és innocent, hi ha un gir argumental que quan Thomas pensa que és innocent torna a ser culpable. Bueno, pel·lícules d'aquestes en podem trobar moltes. Però pel·lícules dedicades al cas no n'hi ha cap. El que sí que trobem, com heu dit, és a YouTube, material a YouTube creat per diferent gent, a diferents youtubers, diguem, o talls d'entrevistes o talls de programes, i tenim, com ha dit en Joan, el propi canal de David Villafañe, on ell intenta explicar, no, intenta buscar arguments per dir que ell és innocent i que no ha fet res. Fins i tot hi ha un vídeo on surt un personatge molt conegut en els últims anys, com és un jutge del Tribunal Suprem, el senyor Marchena, on diuen que, bueno, deixen de dir que potser la investigació no es va dur a terme de la manera més adient. Però també trobem en el canal de YouTube d'Isabel Gemio, una famosa, diguem, comunicadora... Ha aparegut la Isabel Gemio en el nostre programa, ara? Home, cas espanyol sempre ha d'aparèixer Isabel Gemio. Doncs Isabel Gemio té un canal de YouTube i en aquest canal de YouTube fa una entrevista a Villafañe on ell explica
com està el cas i, bàsicament, intenta justificar la seva innocència. Però també tenim programes de televisió que van tractar directament el cas, com per exemple Espejo Público, que ho va fer en alguna ocasió, o el magazín del canal 8 de León, 8 Magazine León, on és un magazín on tracten temes doncs, culturals, musicals, astronòmics, també parlant de crònica negra, o sigui, parla una mica de tot, com és un magazín. I en aquest programa, Ricardo Magaz, que és un escriptor i funcionari del Cos Nacional de Policia, i professor d'un terme que jo coneixia fins que vaig trobar que era aquest senyor, que és fenomenologia criminal, doncs aquest home fa un repàs del cas i intenta explicar les conseqüències penals que aquest cas va tenir sobre el presumpte autor David Villafañe, que, com heu dit, va estar 19 anys tancat a la presó i va dur a terme una sonada vaga de fam amb més de 60 dies que gairebé li costa la vida, i tot això, diguem que ho va fer per reclamar la seva innocència. Però també hi ha un programa, que aquí és el programa gros, diguem, que va tractar el cas. És un programa que hem parlat més d'una vegada sempre que tractem un cas sonat espanyol, que és un clàssic, diguem, com és El lector de huesos, on el periodista Dani Álvarez i l'antropòleg forense Paco Echeverría s'endinsen en el cas que hem tractat avui. Aquest cas, el programa el que fa és tractar les diferents versions que hi ha, no centra en una, sinó que parla des del punt de vista del possible assassinat, però també tracta el punt de vista de la possible innocència d'aquest senyor i de la, de que tot hagi estat una mort natural, no? O sigui, el programa diuen que no es mulla en cap de les opcions i explica totes les versions que podien haver. Fins i tot també entra en el tema, un tema que heu parlat vosaltres, com són el cobrament d'assegurances que aquesta noia s'havia fet poc abans de morir i que el beneficiari era el seu xicot, en David Villafañe. Com us he dit, un programa molt ben fet, un programa que si us interessa el cas estaria bé que el reviséssiu. L'únic que en aquest cas potser és una mica massa escabrós, perquè repassa, diguem, molt a fons la feina que fa un forense, i clar, amb imatges, que agradable a la vista potser, si sou sensibles, no ho serà. Bueno, clar, qui hagi vist Juego de Tronos, o com clar, jo, Juego de Tronos hagi... és mentida. Sí, però igualment les imatges no són agradables. Però és clar, jo era molt, jo per exemple, era molt aprensiu en certes imatges, i mirant Juego de Tronos, doncs se'm va passar, fins a tal punt que poc després vaig poder fer un curs d'anatomia forense amb el senyor Narcís Verdalet, que en Joan ha anomenat avui i altres vegades, on doncs, aquest bon home que per cert va ajudar a néixer també, perquè també era sí, pediatre, encara ho és, sí. Aquest senyor ens va ensenyar tot tipus de fotografies esfereïdores i arriba un punt en què et corteixes, no? I per la feina doncs un doncs, acaba assimilant. Però sí que és veritat, per això a vegades dic mira les fotos tal, perquè arriba un punt en què ja no t'impacten tant com al principi, però poder hi ha gent que sí, que evidentment ens haurien d'avisar que n'hi ha algunes que poden ferir sensibilitats, no? Sí, una mica. A tu te les fereixen o també estàs curtit? No sé. Per Juego de Tronos. Per Juego de Tronos, exacte. Val. Segur. Bé. Doncs bé, i acabem, com sempre, parlant de música. I avui la cosa, doncs, pot arribar a estar xunga, no? Perquè, com sí, dic, i tant. No trobarem cap cançó que parli directament del cas. Però avui acabarem escoltant a un artista que tothom coneix sobradament i que segurament, suposat el teu dubtós gust musical, segur que t'agrada. Tot i que a mi m'assembla una senyora... Ja et dic, és una senyora una mica casposa. Ai, aviam. Clar, ara t'estàs preguntant quina cançó tractarem avui, no? O sigui, sí, més que la cançó, perquè... l'artista, quin artista parlarem avui. Poder no m'agrada, eh? Jo crec que sí, perquè avui acabarem escoltant a Mariah Carey. Pues mira, Mariah Carey no m'agrada gens. Ah, no? Jo sóc més de Celine Dion. Ai, vaja. Bueno, sí. Guatemala, no. Potser. No m'agrada la Mariah Carey. No, mai m'ha dit res, la veritat. Conec una o dues cançons que coneix tothom, sobretot ara que ens acostarem a Nadal, doncs l'escoltarem, farem un tip d'escoltar-la, però no és una cantant que mai m'hagi agradat, tot i que reconec que té un bon registre i un bon timbre, però no. Doncs clar, tu et preguntaràs ara mateix i l'audiència es preguntarà... Sí, no sé què té a veure, eh? Per què ens torturaràs així fent-nos escoltar Mariah Carey? Doncs no és perquè jo vulgui fer-vos escoltar aquesta senyora, sinó perquè, segons va declarar en alguna ocasió David Villafañe,
el company sentimental de Marta Cobiceiro, doncs, ell va dir que quan estava a la presó, la música de l'artista, o sigui, per tant, la música de Mariah Carey, li va salvar la vida. Hem de recordar, com hem dit, que aquest senyor va estar en vaga de fam 60 dies i va tenir greus problemes de salut a conseqüència d'aquesta vaga de fam. Doncs, segons va dir ell, Mariah Carey, li va ajudar a superar aquests 19 anys de presó als que va estar condemnat. O sigui que el senyor Vilafanya és caspós, segons tu. Home, en aquest sentit, musical una mica, perquè, a veure, Mariah Carey... Hòstia... En quin sentit diu que li va salvar la vida? Doncs que diu... Bueno, la seva música, dic, la seva música, doncs, el reconfortava. Bueno, aquesta... No, avui trobo molt bé, perquè no m'ha semblat patillat, Recordo quan, aquesta secció la fèiem en Joan i jo, a vegades també havíem buscat alguna cosa, quan no hi havia cançons que es referíssim, havíem buscat la feia també. La feia jo igualment, l'únic que jo no parlava, les buscava jo. No, bueno, però vull dir, havíem buscat... Sí, havíem buscat algun també tema així... molt patillat, però que acabem enganxant bé, no? Sí. Per tant, l'he trobat ben enganxat. I quina cançó escoltarem de la Mariah Carey? Doncs primer de tot, perquè no coneguem Mariah Carey, va néixer, aquesta senyora va néixer a Huntington, a Nova York, ha estat a Nova York, el 27 de març de l'any 1969, i és cantant, compositora, productora musical i actriu, coneguda com l'au cantora suprema, segons el llibre Guinness dels rècords. I la reconeguda... cantora suprema? Au, cantora suprema. No au? Au, cantora suprema. Oi. No he... Què és això? Ho diu el llibre de Guinness dels rècords. No m'he proposat indagar més perquè... Home, doncs jo ho hauria de fer, perquè vull saber què és una au cantora suprema. Doncs aneu al llibre de Guinness dels rècords i busqueu. El que sí que has de dir que aquesta senyora, a part de tenir una llarga carrera musical, té una portentosa veu, perquè és capaç d'arribar a un registre vocal de 5 octaves, i això, doncs, bàsicament, està molt bé. Musicalment està molt bé. No ho fa ningú, no? Bueno, sí que ho fa gent, però bueno, no ho fa. Tu i jo segurament no ho fem. A mi no m'emboliquis, que jo podré... Tu i jo sé que tu ets una mica així cantant, segurament no, però segurament no ho farem. Doncs bé, aquesta senyora ha gravat 14 discos d'estudi, ha fet també diferents recopilatoris, discos en directes, i sobretot és coneguda pel gran públic per les seves interpretacions de cançons de Nadal. I també per la seva trajectòria, diguem, en pel·lícules, algunes ensucrades i així nyonyes, com és Glitter, o amb altres molt decents, com és el Mayordomo, que és aquella pel·lícula basada en fets reals que ens explica la història de Cecil Gaines, que està interpretada per Forest Whitaker, que ens explica la vida del majordom en cap de la Casa Blanca durant l'any 52 al 86, o sigui, durant 8 mandats presidencials, i que és un testimoni, diguem, directe de la història dels Estats Units. Doncs aquí Carey fa de mare de Cecil Gaines, per tant, que és un paper al que no ens tenia acostumat, perquè bàsicament fa d'esclava negra, i digués un paper que no li pagava a la Mariah Carey, diguem, clàssica. Doncs bé, aquesta senyora té moltes cançons conegudes, com tu has dit, moltes cançons que són populars sobretot per les Nadales. Per exemple, el All I Want for Christmas is You, una cançó que va gravar per primera vegada l'any 94 i que va reeditar posteriorment juntament amb Justin Bieber i que el va valer estar nominada a la millor, al World Music Awards com a millor cançó del món o al World Video Awards com el millor vídeo del món. Però avui, clar, no acabarem escoltant una Nadala, perquè encara falta una mica per Nadal. Ai, estaria bé això. Clar, no acabarem escoltant. Que ficaràs Nadales per Nadal? No. Per Nadal potser sí. Bueno, per Nadal no sé si farem programa o farem festa. Clar, això també és... Bé, mira, ara jo aquest any no ho sé, però per l'any que ve, que en el mur sortirà una nova normativa, que en el meu gremi doncs, serà el Nadal inhàbil, jo no treballaré, eh? Ai, vaja. Sí, que podem fer programa cada dia. Programa. Sí, no. Bueno, no sé, ja veurem. Doncs bé, avui acabarem el programa escoltant la balada Hero, un dels temes més famosos. El que conec. Perquè bàsicament és una de les seves cançons més famosa, publicada en el seu tercer disc d'estudi de l'any 93, titulat Music Box, i aquesta bàsicament va ser el segon single del disc, va ser un èxit mundial, i és considerada doncs, la cançó més popular de Mariah Carey, una cançó que també la podem escoltar en castellà, amb un EP que ella va publicar l'any 2000, com es diu Mariah en espanyol, on interpreta uns 5 temes post-traduïts en castellà. Aquesta cançó va ser nominada l'any 95 al Grammy com a millor interpretació vocal de pop femenina, però no va guanyar, perquè va guanyar Sheryl Crow
amb la cançó All I Wanna Do. I si et sembla, doncs avui acabarem el programa escoltant aquest Hero de Mariah Carey. Doncs ens sembla estupendo. Avui ho deixem aquí amb, amb aquesta cançó de la Mariah Carey, que en Xavi insisteix en anomenar Mariah. Jo no, la gent Mariah li diu, Carey. La gent que entén li diu Mariah. Bueno, és la Mariah Carey, no? Bueno, la Mariah Carey sempre la Mariah. Tu no ets en Chaibai, no? Chaibai, no. No, doncs ja està, doncs és la Mariah Carey. Però en Chayanne no li dius Chayanne, li dius Chayanne. Dic Chayanne perquè t'agrada, eh? Però és que a l'Hermione no li dic Hermione, li dic Hermione. Bueno. O sigui, a Chayanne no li dic Chayanne, li dic Chayanne. Bueno, però què queda més, què queda més reggaetonero? Mariah Carey o Mariah Carey? Mariah Carey. Però si no fa reggaeton, aquesta senyora. Però, bueno, no fa reggaeton perquè va néixer l'any 69, ja que és nascut si no el 99, segur. Va. I no descartis que no tregui algú de reggaeton, no descartis. Bueno, no ho descarto. Amb la Rosalía, no? Amb la Rosalía, claro. I exacte. Bad Gael. Exacte. Bé, se'ns en va, Gorro? Això sí, no... Sí, no... Sí. En fi... Bé, doncs recordin que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram, Spotify, YouTube, on vostès vulguin. No sé si tenim també alguna de nova, al Twitch. Twitch. I ara, bueno, ara que Facebook s'ha mutat, doncs també ens trobaran allà, a Meta i a tot arreu on es facin xarxes socials noves, d'on allà estarem. I també recordin que es poden fer Patreons o col·laboradors, no sé com se li diu d'això, de l'Evox, Xavi. Evox Premium, no? Evox Premium. Evox Premium, ens podeu trobar allà fent coses. I, bueno, qui vulgui participar econòmicament, sense tampoc doncs, entrar en quiebre, doncs, tindrà continguts exclusius, com els nostres programes breus, en els quals doncs, tractem temes extra. I altres continguts, no? Com, Xavi, uns dossiers, no? Com li podríem dir d'allò? Unes fitxes amb informació extra? Sí, de tant en tant, depèn del cas, pengem així una fitxa, diguem, informació extra, normalment del criminal en si. Magnífic, doncs. Doncs ja ho saben. A més, ens poden deixar els seus comentaris, ens poden felicitar, criticar, ens poden comentar coses. Si el programa els ha semblat avorrit, ens ho poden dir, faltaria més. Molt sovint potser inclús hi estarem d'acord, però també recordar que si els hi ha semblat bé també ens ho poden dir, sí. Que també potser hi estarem d'acord. Que de fet, la majoria de vegades ja ens felicita la gent i els hi agraïm perquè això ens anima, òbviament, a continuar. Doncs bé, res més. Adeu, Joan. Adeu, Sergi. Adeu, Xavi. Ens veiem. I adeu-siau a tots vostès. I és que jo he de dir-ho, això, eh? És que en Xavi, cada cop que diu ens veiem, saluda amb la mà. I és que sempre ho penso i algun dia ho havia de dir, eh? Saluda amb la mà com si... Home, et saludo perquè... Estic adeu a tothom. Home, jo t'estic veient, et saludo, et dic adeu. Ja, però és raro, perquè és raro. Bueno, però bé... Digue'm educat, no sé. Val, podria val, estar val. Escoltant sí, sí. Àudios. Mentre... Sí, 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 que de fet no. Ho fas durant el programa. Bueno, però mentre bé. Parlo amb tu, no. Però... Val, d'acord. I adeu-siau a tots vostès i recordin que els divendres de 3 a 4 de la tarda a Ràdio Elefant i els dimecres de 12 a 1 de la matinada a Ona Digital i sempre que vostès ho vulguin a les nostres xarxes socials és la nit més fosca. La nit més fosca. Un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad.